El projecte va sorgir a raïs de que nosaltres, els pacients que venien amb els tubs d'orina, portaven dos tubs i la petició solament hi posava un tub. Llavors tenien que rebutjar un. El pacient es quedava una mica parat i com dient, què ha passat aquí? El que m'ha costat omplir els dos, com és que me llencen un? I jo tenia que donar-li una explicació. Vam decidir fer números, aviam realment quants tubs havien llançat durant tot l'any, que va ser el recompte de l'any 2016. Hi havia 5.500 peticions on es demanava orina, però 4.200 d'elles només es precisava d'un tub. Inclús vam calcular el pes total per cada tub, vam multiplicar pels tubs que havien llançat i eren uns 8 quilos de plàstic, que no es podien reciclar perquè hi havia mostra d'orina a l'interior. I llavors ens vam reunir amb la Junta, vam explicar el que pensàvem, que es podia trobar alguna solució, realment ens valoressin la idea i es tirés endavant a nivell general. L'estalvi econòmic, nosaltres no som conscients de si hi ha un estalvi econòmic, el que sí que hi ha és un estalvi de plàstic que es llença inútilment. Aquesta mesura facilita la nostra tasca i també facilita molt que el pacient solament tingui que omplir un tub. Per a ell és més relaxant, més, no es posen, no s'angoixen tant, perquè a vegades són gent gran que les costa molt de fer tota aquesta tasca d'omplir. Estem molt, molt satisfets perquè també l'equip s'ha implicat amb que cada petició es dona el kit que correspon. Realment és un treball de tots, perquè l'usuari realment tingui el kit que necessita.